Gràcies en primer lloc per ser aquí, gràcies per ser convidada. Sí que tinc una vessant d'activisme, però jo aquí he vingut com a científic, ho vull deixar clar, i llavors jo el que faré és abordar els problemes de canvi climàtic des del punt de vista científic. Val? Després hi ha en Florent, que és una persona ja més involucrada en aquests temes. Jo crec que dir el que hi ha des del punt de vista científic és la primera passa, diguem, fonamental, entendre el problema, per què és, quines causes hi ha, i llavors, a partir d'aquí, es tracta de trobar solucions. Val? Jo me centraré sobretot a la part científica, com us deia, perquè és que malauradament encara estem en el punt, a vegades, de convèncer el personal de que el canvi climàtic existeix i de que és una realitat, i de que no és un invent dels científics per aconseguir doblers per investigar. És a dir, a vegades estem encara en aquest nivell, per tant, jo vos intentaré convèncer en primer lloc de que el canvi climàtic no és una cosa de futur, és una cosa actual, l'estem medint, i en segon lloc mostraré quines són les previsions que el que nosaltres fem feina de cara en, aquest segle, en el segle XXI. Parlaré un poc d'impactes, però poc. Val? I el que no tinc temps de parlar és de solucions i estratègies, perquè és que en 30 o 40 minuts és impossible. Val? Per tant, jo me centraré en el que diu aquí des d'una perspectiva científica. A veure, un poc el que faré, per tant, és això, una introducció primer que s'entén per canvi climàtic, què és el que estem observant i com sabem que el que estem observant de canvi és degut en aquestes emissions que se'n parla tant de diòxid de carboni. No? Després, a la segona part, com us deia, passaré a veure, a explicar un poc com se fan les projeccions i què és el que ens indiquen per aquest segle. I finalment, un poc de resum. Tota aquesta part que hi hauria després, causes, qui són els responsables de les emissions, com que matem a Balears, aquí hi ha tot un camp de discussió que és fonamental per prendre estratègies, però que jo no tinc temps, i en tot cas en el debat, si voleu, ho comentem, però a la presentació ja no ho podré fer. Bé, què és el clima? El primer és intentar aclarir conceptes. No? El clima no és el temps de cada dia, és l'estadística del temps. És a dir, per parlar de clima hem d'agafar com a mínim 30 anys de dades. El que no pot ser és que perquè faci un estiu més calent de la compte la gent digui, es canvi climàtic. No. Igual que perquè faci un estiu més fred de la compte la gent digui, això del canvi climàtic és una mentida. No. Hem d'agafar 30 anys de dades o més, o 40 o 50 si fos possible, i mirar si realment estan canviant les coses o no. I el clima final haguessin de qualificar-lo d'una manera, imagineu que jo agafo la temperatura mitjana d'un any i un any seran de 9 graus, un any 20, un any 21, perquè el clima òbviament té fluctuacions. Idò, si féssim una gràfica d'aquest tipus, que és anar sumant quant d'anys tenim 20 graus, per exemple, durant 20 anys dels 40 han tingut una mitjana de 20, un quants de 21, de 9, de 8, i llavors, i qualque any està molt calent i qualque any està molt fred, pocs, val? Un o dos. Aquesta campana és el que nosaltres entenem com a clima. És un poc, no només la temperatura mitjana, sinó quant d'extrems podem tenir, perdó, per cada banda. Val? Llavors, quan parlem de canvi climàtic, hi ha distints canvis. Un canvi seria aquest. Se corre tota la campana cap a temperatures més altres, però la campana conserva la forma. Això seria, canvia la mitjana, molt bé, han passat de 20 a 21, per dir un exemple, però els extrems, la forma que té la campana de tenir extrems, és la mateixa. Però hi ha una altra possibilitat, que la mitjana no canviï, però que el clima es faci, en aquest cas, més extremat. Més pocs anys de 20 i més que abans de 24 o de 16. Això també és canvi climàtic. No canvia la mitjana, però tenim valors més extrems, més comuns. I una altra possibilitat, òbviament, és que canviï tot. Que canviï el valor mitjà i que canviï també la forma de la campana. Això és el que nosaltres entenem com a clima, molt més enllà d'un valor anual o tal. El primer concepte que seria és que per dir que hi ha hagut canvi climàtic hem de mirar això, no un any, ni dos, ni cinc, hem de mirar 30 o 40 anys de dades. Mireu, per exemple, això és la temperatura registrada a l'aeroport de Revissa, gener, febrer, març, mes a mes, començant de l'any 60 i en aquest cas fins a l'any 80. Va, aquest zero no és la temperatura, és la desviació respecte a la mitjana, no és que tinguin 0 graus a Revissa, no.
Per tant, i en color groc i en color taronja, quant hem estat per damunt de la mitjana? I en color blau, blau més fluix o blau més fort, quan hem estat per davall de la mitjana? Quan tu em veu aquest període de l'any 60 als 80, per exemple, 85, bueno, hi ha tant de blaus com vermells. I jo diu, bé, el clima no està canviant, tenim mesos més freds, mesos més calents, tal. El problema ve quan miram els darrers anys, des de l'any 80 cap aquí. Pues això ja mos indica qualque cosa. Val? Que un any sigui calent, a mi no me diu res. Que els darrers, que els 10 anys més calents dels darrers segles hagin estat tots ara, això sí que me diu cosa. Per tant, és per insistir en el tema del clima com un concepte estadístic, val? Que hem de mirar tot un conjunt d'anys per poder dir qualque cosa. Just a nivell, diguem, quantitatiu, aquí no sabeu. Això és l'estiu de 2003. Jo, si no recordeu, que el 2003 va ser un estiu particularment calent. Aquí no sabeu, però vam estar 2,5 graus per damunt de la mitjana aquell estiu. Jo ho dic perquè a vegades, quan parlem de projeccions cap a finals de segles, i on diu, bueno, 4 graus per damunt de la mitjana respecte d'ara. No, 4 graus tampoc és massa. Bueno, aquell estiu van ser 2,5 per damunt de la mitjana. Vull dir que posem en context el que són 4 graus. Sembla que no, però un grau o dos o tres és bastant. Més dades, si voleu. Just per dir una cosa molt clara, de que no estem parlant només de les illes, de que el canvi climàtic és un tema global. Aquí teniu el que ha variat la temperatura, perdó, a distintes parts del món, des de, en aquest cas és de l'any 1900 fins ara, pràcticament. El blanc seria que no ha variat. Bé, blanc, blanc és que no hi ha dades. Amazònia, segons quins llocs, no hi ha dades. El blauet seria en llocs on ha baixat i el vermell on ha pujat. Sí que es veu que hi ha llocs on ha baixat, per temes de corrents marins i coses d'aquesta, però si ho miram en conjunt, el que ens diu clarament és que en els darrers 100 anys la temperatura ha pujat de mitjana en el planeta de sobre d'un grau. Per tant, tenim una pujada, no estem parlant de que pujarà, ha pujat. Val? I de moment no dic per què, però això és un fet, que és un fet, òbviament, objectiu. Mirem el nivell de la mà. El nivell de la mà, bueno, agafant com a referència l'any 1870 fins a dia d'avui, pràcticament. A nivell global, també sota la mitjana de tota la Terra. Pues bé, hi ha fluctuacions d'un any per l'altre, però és difícil de mantenir que el nivell de la mà no està pujant. De fet, quan un fa estadística, al llarg de tot aquest període ha pujat 1,7 mil·límetres cada any, però els darrers 30 anys està pujant a raó d'uns 2 mil·límetres i pico cada any. I és un fet, ho estem mesurant. Val? No estem parlant, per tant, de futuribles ni d'hipòtesis, no, el nivell de la mà aquí, a Menorca, està pujant també 2 mil·límetres cada any. S'està mesurant. Bé, això és igual. Per què està pujant el nivell de la mà? Sabeu que és una de les conseqüències fonamentals del tema de pujar la temperatura, per dues raons. Una que molta gent sap, i és que s'estan fonent els gels dels pols. Llavors, l'aigua que estava en forma de gel, damunt Groenlàndia, damunt Antàrtida, està passant a la mà, cada vegada tenim més aigua. Però hi ha un altre efecte que la gent potser no conegui tant, i és que encara que no tinguéssim més aigua, l'aigua en la calor, amb l'escalfament, dilata, i quan dilata puja. Per tant, són dos factors que contribueixen tots dos, no només la fusió de gels, sinó que l'aigua, així com s'escalfa, dilata i puja. Més dades, si voleu. Aquesta és la mitjana dels aeroports de les illes, temperatura des dels anys 70, no sabeu molt bé, fins ara. Això és aeroport per aeroport, que vegeu que tampoc no és que n'hi hagi un que pugi i l'altre que no. Vull dir, si miram els de Menorca, no sé, seria un d'aquests de per aquí, estem parlant de pujades de gairebé un grau o fins i tot més en els darrers 30 anys. Per tant, estem parlant de fets objectius, no de, insisteix, no d'hipòtesis. La pluja és més difícil de dir, la pluja, i això també hem d'anar alerta en la memòria subjectiva que tenim. A vegades xerres en gent i diu, no, fa anys plovia molt més. Bueno, bueno, la memòria col·lectiva és una cosa, però els instruments són una altra. I els instruments el que diuen és que la pluja, perdó, té cicles, és cert, que té cicles, però que realment si ho mirava en perspectiva hi pot haver hagut una disminució, però no és molt gran. Vull dir, no és molt gran. Això, la veritat és que a nivell de tot a Balears ja hi ha que dir
que a nivells de Balears, Eivissa, Sirres i Llac, pot ser tingui fins i tot un poc més de pluja i Menorca menys. I a nivell de Balears queda més o manco, si fa no fa, amb una petita disminució. Després ja veurem més endavant en el segle XXI, eh? Vull dir, al llarg d'aquestes dècades que ve. Bé, passem a aquesta, és igual. Tenim canvis, per tant, canvis que mesuram i que són objectius. L'altra cosa és en què són deguts. I aquí ve quan parles amb la gent que diu no, però és que el clima sempre ha anat canviant. Efectivament, el clima sempre ha anat canviant. És un fet claríssim. Però anem a veure, mireu. Això és el clima des de res 400.000 anys. Bon, el clima, la temperatura mitjana de la Terra des de res 400.000 anys. Altra vegada no és que estiguem a 0 graus. És que el 0 és respecte del moment present. Per tant, quan deim menys 8, és que hem tingut períodes en què la Terra ha estat 8 anys, 8 graus més freda que ara. I períodes que ha estat més de 2 graus més calenta que ara. Sí, el clima ha anat variant. I fixa-vos-hi que té uns cicles claríssims, que si qualcú ha estudiat un poc aquest tema sap que són les glaciacions. La Terra ha tingut períodes freds i períodes calents. I és un tema degut a l'òrbita de la Terra. L'òrbita de la Terra no és constant, el sol ens pega d'una manera o d'una altra i se produeixen, aquestes oscil·lacions. Cada 100.000 anys, més o manco, tenim una glaciació i un període que es diu interglacial calent. Ara, de manera natural, estem en un període interglacial calent, de manera natural, sense parlar d'efecte humà i coses d'aquestes. Ara bé, quan nosaltres expandim aquest registre, si aquí tenim 400.000 anys, ara aquí en tenim 1.000, els darrers 1.000, home, en 1.000 anys no varia massa, vull dir, en 400.000 pega vots, però en 1.000 anys, bueno, variacions d'inferiors a mig grau, val? Això és l'any 1.000, l'any 1.200, 1.800, què passa? Aposta hem agat el tros més recent, perquè si el descobrim, el que tenim és això, val? És a dir, sí que es ve que el clima ha variat sempre, però el que ha fet els darrers 150 de manera tan brusca, això no ho havia fet mai. Per tant, de moment, no és tant la pujada aquesta d'un grau que ha fet, aquí ha pujat molt més d'un grau, és el fet que ha pujat un grau en 150 anys. Això és el que és estrany, això és el que no és normal, anem a dir així. Si miram el nivell de la mar, és exactament igual. Al llarg dels anys, quan hi ha una glaciació, bona part de l'aigua de la mar s'evapora, precipita en forma de neu i va parant els pols i queda allà. I la mà se va buidant. És a dir, quan hi ha una glaciació, la mà la tenim a la darrera 140 metres per davall de l'actual. O sigui, entre Mallorca i Menorca, a peu. Val? Ara, estem en un període interglacial, tenim la mà amunt. Però és que és exactament el mateix que en la temperatura. Això són els darrers 2.000 anys, en el cas del nivell de la mà. Ah, clar que canvia, i clar que té canvis, però si miram els darrers 150, altra vegada tenim una pujada brusca. Per tant, en els darrers 150 anys, tot indica que qualque cosa està passant, que hi ha aquests canvis bruscs de temperatura i en conseqüència de nivell de la mà. És el que us mostrava abans, i que ha passat en els darrers 150 anys per poder explicar aquesta cosa. Pues, ha passat que l'any 1850, més o menys, va començar la revolució industrial. La humanitat per primera vegada va començar a cremar en grans quantitats combustibles fòssils. Val? I quan se cremen carbó, petroli, el que sigui, s'emet diòxid de carboni en grans quantitats. El diòxid de carboni penseu que és un gas que per la salut és innocu i no hem de comparar contaminació, no sé què. Des del punt de vista de la salut, cap problema. Vosaltres podeu respirar i respirar amb diòxid de carboni i no us passa absolutament res. Ara, clar, el diòxid de carboni també és metà, també és òxid nitrós, són tres dels gasos que s'emeten més quan hi ha una combustió, tenen un efecte que si no es passa salut és un altre tipus d'efecte i el que es coneix, tothom ha sentit parlar d'efecte hivernacle. Val? Què és aquest famós efecte hivernacle? Bueno, l'atmosfera és transparent a la radiació solar visible, mos entra llum, entra, tota la Terra s'escaufa. Però clar, quan un cos està calent, remet radiació, el que la remetem en forma d'infraroig. I el que fa l'atmosfera, gràcies, perquè si no la Terra seria inevitable, en el diòxid de carboni
i en aquests gasos d'efecte hivernacle és que part d'aquesta radiació queda atrapada, no pot fugir a l'exterior. I el que fa és com dins un hivernacle, per això s'ho diu. Si entrau en un hivernacle, d'aquests allà on se cultiven coses, s'està calentat, perquè el plàstic de l'hivernacle fa exactament el mateix efecte. Deixa passar llum visible, però llavors quan s'escaufa la terra i emet infrarojos, el plàstic no deixa passar tots infrarojos i queda allà com una bossa d'aire calent. Els cotxes en l'estiu, no us he d'explicar el que li passa a un cotxe en l'estiu si teniu la finestra tancada. Els cotxes es calenta perquè la radiació visible entra, la radiació infrarroja no pot sortir. Això és l'efecte hivernacle. L'efecte hivernacle ha existit sempre i gràcies a aquest efecte és possible la vida de la Terra. El que estem fent ara és que aquests gasos que sempre han existit, si els anem incrementant, estem incrementant l'efecte hivernacle. És com si poséssim un plàstic més gruixet en el nostre hivernacle, en la qual la temperatura que abans era de tal, 13-14 graus a la Terra, la d'equilibri, ara anem derivant cap a una temperatura d'equilibri més alta. Val? És a dir, a cada concentració de gasos d'efecte hivernacle li correspon una nova temperatura. Si nosaltres incrementem els gasos, incrementem la temperatura de la Terra. I això és el que està passant. És a dir, a major concentració d'aquest tipus de gasos, més alta serà la temperatura de la Terra, senzillament. A cada concentració de gasos... Encara si teniu qualque dubte de si realment aquesta és la causa o no. Mireu, hi ha models matemàtics que són els que s'empren per prediure el temps i el clima, i hi ha tota una sèrie d'experiments que són, jo crec que bastant aclaridors. No sé si sabeu molt bé, però mireu, en vermell és la temperatura que estem observant des de la revolució industrial fins ara. En negre, el que ens diuen aquests models com hauria de ser la temperatura, però atenció, en aquesta simulació negra no han tingut en compte que els gasos d'efecte hivernacle van augmentant, en la qual, bé, tenim fluctuacions degut a causes naturals, per suposat, però aquesta pujada d'aquí no la tenim, els models no la reprodueixen. Al revés, aquí el que tenim és, posant el model, que sí que anem augmentant els gasos, però no hi tenim les fluctuacions naturals. Quines són les fluctuacions naturals? Mireu, una erupció volcànica té un efecte sobre el clima bastant potent ja. Aquí no les tenim, no les hi hem posades. Per tant, sí que ens reprodueix la pujada, però potser aquestes, que eren d'efecte natural, els models no la mostren perquè no els hi hem posat en el model, no li han dit que existeixen. Només quan en el model hi posam els volcans, totes les fluctuacions naturals, i a més li deien al model, escolta, que cada vegada tenim més gasos, llavors és quan els models són capaços d'explicar exactament el que observem. Això és una prova important de que aquests gasos d'efecte hivernacle són realment els causants del problema, de la pujada de temperatura, no li diguem problema. És a dir, si a l'atmosfera, en aquests models matemàtics, no li posam aquest increment de gasos, no hi ha model matemàtic que sigui capaç de prediure o de reflexar el que està passant. Això és un indicador, crec jo, molt clar, de que la causa està lligada fonamentalment a la presència d'aquest gas. Bé, què tenim? No sé si vos he convençut o no, de que ja tenim qualque cosa en marxa, no? Però si vos he convençut i dic que tenim models matemàtics que són capaços de simular el clima d'una manera més o menys raonable, anem a veure què pot passar a llarg termini. Jo vos asseguro que els models matemàtics que tenim no són perfectes, hi ha incerteses, hi ha moltes incerteses. Però vos asseguro també que abans d'emprar un model per prediure el clima durant el segle XXI, el que se li exigeix és que sigui capaç de reproduir tot el que hem observat durant el segle XX. Si un model no és capaç de reproduir el del segle XX, evidentment no li podem demanar que ens mostri el del segle XXI. Vull dir que tots aquests models matemàtics passen en controls molt exhaustius, val? I quan se veu que realment reprodueixen el que estem observant, llavors se li diu, escolta, corre, segueix cap endavant en el temps i diguem que és el que passarà en el segle XXI. Ara bé, el següent, quan nosaltres ens demanen què passarà al segle XXI, com a científics, el que hem de dir és, bé, tu diguem què farà la humanitat en tema d'emissions, perquè si no, no som capaços de poder dir res. És a dir, nosaltres el que fem feina és en base a una cosa que es diuen escenaris. Un escenari és, suposem que la humanitat estabilitza les emissions d'òxid de carboni i fins i tot les disminueix. Llavors, amb els models matemàtics que tenim,
són capaços de dir que passarà amb el clima del segle XXI. Si una altra hipòtesi, un altre escenari, no, mira, la humanitat passa de tot, seguim amatent i fins i tot incrementant emissions, llavors nosaltres deim el que passarà en el segle XXI. El que no ens poden demanar, si vols que ho enteneu, és quina temperatura hi haurà a final del segle XXI, no ho podem dir. Nosaltres el que direm és, mirau, si les concentracions d'òxid de carboni són aquestes, la temperatura serà aquesta. Si són aquestes, serà aquella. Per tant, el que nosaltres dibuixem a la gent que ha de prendre decisions són aquests escenaris climàtics, perquè sàpiguen, si se vol evitar que pugi temperatura per damunt d'un nivell, ells saben que han de mantenir les emissions per davall d'un nivell. Això és l'important, val? I això és l'útil per prendre decisions, val? Perquè el primer és saber què passarà en cada un d'aquests escenaris possibles de comportament de la humanitat. Això ho passaré, perquè crec que és molt... La presentació ja ho vull passar, si qualcú li interessa. Per exemple, en temes d'emissions, fixeu-vos-hi. Això són, deixeu anar, les dues gràfiques són molt prescudes, anem a dir això. Hi ha tota una terminologia, si vos poseu a llegir coses, escenaris AUB, B1, B2, vull dir, una cosa molt complicada. Però bàsicament ve a dir, suposem que les concentracions d'òxid de carboni, ara estem aquí, evolucionen d'aquesta manera. Això seria un escenari que diríem es B1, que és molt, com a molt optimista, o, en el pitjor dels casos, seguim d'aquesta manera. I l'any 2100, si ara estem a 400 parts per millor, que es diu, doncs ens posam a 900 i pico. Bueno, entre aquests dos hi ha tota una sèrie d'escenaris intermitjos. Nota el que fèiem és, per cadascun d'aquests escenaris d'emissions, dir com serà el clima. A partir d'aquí, si la humanitat seguirà aquest, ja no és un tema nostre, diguem. Jo puc tenir una opinió com a persona, com a ciutadà, però com a científic el que faig és per cadascun d'aquests escenaris d'emissions dir com serà escrit. Clar, nosaltres fa estona que feim feina amb això, que aquests escenaris se van començar a dibuixar encara que aquí comença l'any 2000, en els anys 90. Val? I la veritat és que de moment la cosa no va molt bé, perquè nosaltres ens havíem dibuixat un escenari optimista, vol dir que la humanitat comença a reduir un poc emissions, un que deien és més probable i un que era el pessimista, com a la frontera. No? Bueno, dels anys 90 cap ara estem per damunt del més pessimista en temes d'emissions. Vull dir que això de pessimista, optimista, intermedi és un poc subjectiu. És a dir, el manco fins ara hem desbordat el més pessimista. Per tant, ens hem situat, si haguéssim de dibuixar dels anys 90, ens situaríem per damunt de la corba pitjor que s'havia previst. Bueno, ara sembla que hi ha un poc més d'idea de que la cosa va en sèrio i que hi ha idees de frenar, no? Però que fins ara el manco, segur que les iniciatives han estat bastant descoratjadores en aquest sentit. Bueno, que tingueu una idea. Històricament, això torna en els darrers 400.000 anys, les quantitats de diòxid de carboni havien fluctuat entre 180 i 280 parts per millor, més o manco. Darrers 400.000 anys, un període de temps molt llarg. Això són els darrers 1.000, de l'any 1.000 cap aquí. En 1.000 anys no havien fluctuat gens, estàvem per aquí. Clar, arribem a la revolució industrial, ara en aquests moments estem aquí. Val? No havíem, sempre estàvem entre 200 i 300, ara estem a 400. L'any 2100, bueno, on estarem? Depèn de les iniciatives que s'aprenguin, podem estar aquí, podem estar més avall o podem estar dalt de tot. Val? Això és el que fa falta veure, però això ja no depèn de nosaltres. No? De nosaltres científics, de nosaltres ciutadans, sí. Perdó. I el que fa nosaltres són aquest tipus de corbes. Per cada escenari d'aquests, per exemple, el que se'n diu és pessimista, que seria aquest, i és que la comunitat no posi, no agafi iniciatives i segueix qui emetent, aleshores ens situaríem en temperatures de sort l'any 2100 de sort de 4 graus per damunt de les actuals. Val? 4 graus, ja vos dic, si ho compram amb aquell estiu que eren 2,5, 4 graus és molt. Un hivern 4 graus més calent, mira, però un estiu 4 graus més calent és tòrric. És realment preocupant. I en el cas més pessimista, més optimista, que és que la humanitat realment prengui consciència i redueixi emissions i situï nivells molt baixos, doncs estaríem aquí. Aquest escenari, que és l'únic que se situaria per davall dels 2 graus de pujada. No sé si heu sentit parlar, aquests 2 graus són com un poc un límit
perquè els companys estan fent temes d'impactes damunt d'ecosistemes i coses d'aquestes, estableixin el límit de 2 graus com un límit de seguretat, entre cometes. Sembla que els ecosistemes, si pujant menys de 2 graus, no patirien tant i serien capaços de detectar-se. Tot el que passi de 2 graus serà molt més mal de fer en quant a adaptació. No? Per tant, clar, aquí tenim un poc un camí a seguir. Si volen seguir aquest escenari, pues en aquest escenari li corresponen unes emissions concretes. Pues el que hem d'intentar és que la comunitat estigui per davall d'aquest límit d'emissions. Això és un poc el que nosaltres feim. No? Aquí estic parlant de temperatures mitjanes de la Terra. Després, si anem en el detall, hi ha zones de la Terra més que tindran més canvi i zones que en tindran menys. Tampoc no vull entrar en detalls. Això és per distints escenaris, això és a curt termini i això és a més llarg termini. A final de segle i això ja és quasi ja, no? Com podeu veure, en tots els escenaris passa el mateix, els pols, sobretot el pol nord, és una de les zones més afectades. Hi ha tota una sèrie de causes físiques que se saben perquè és així i tal, però és que el Mediterrani també és una zona afectada. Pensava que aquí estem un poc entre un clima semidesèrtic, que són tots els deserts que venen per davall de nosaltres, i un clima templat que és europeu. I nosaltres estem allà enmig. I doncs bé, si realment tenim pujades importants, el clima que ara mateix té nord d'Àfrica seria el clima que tindrien nosaltres d'aquí unes quantes dècades. De fet, quan tu mira impacte sobre la península, escarrufa un poc, ho assegur, perquè el que és ara el clima o la vegetació que té el Maria o Múrcia, aquest tipus de vegetació semiàrida, realment puja per amunt i l'únic que quedaria un poc més templadet seria la cornisa cantàbrica i els Pirineus. Però tota la resta de península seria com és ara Múrcia i Almeria. Aquí les Balears és un poc diferent, perquè per sort el fet d'estar de vora la mà m'ho salva un poquet. Sempre hi ha més humitat i la pluja, bueno, més o manco, sembla que després ho veurem, que tampoc no seria tan greu. Però a nivell de Mediterrani en general i de península ibèrica en particular, la cosa pinta un poc lletja si realment no es prenen les mesures que haurien de prendre. Això ja és a nivell d'Illes Balears. No sé com vaig de temps, suposo que malament, com sempre. A nivell de temperatura de l'aire seré molt breu. Jo tota aquesta informació la tenim disponible. De fet, això és d'AEMET, aquesta en particular és d'AEMET. Vull dir que no és ni nostra, no l'han generada ni nosaltres. La teniu disponible a la pàgina web d'AEMET. Això és pujada de temperatura, per exemple, a les Illes Balears, sota distints escenaris d'aquests que vos deia. A dos, sempre és més pessimista. Seguim amatent, bueno, si seguim amatent, estaríem parlant de 4 graus de pujada a finals de segle. Amb un escenari un poc més optimista, bueno, ens situaríem en aquests dos. Altra vegada. Hi ha tot tipus de gràfiques, no me vull extendre perquè hi ha des d'ones de calor, vull dir, teniu tot tipus de gràfics, vull dir que qui vulgui informació la té. S'ha generat i està disponible. Vull dir que els gestors, avui en dia, d'una cosa que no se poden queixar és d'informació, perquè hi és. Això que és pluja. Això és important, també. Jo he dit que fins ara no s'havia detectat massa baixada de pluges, però la veritat és que al llarg del segle XXI i sobretot a la segona meitat sí que hi hauria una disminució. Una disminució que s'estima de sobre d'un 20% de la pluja. Més a Menorca que a Revissa. El que passa és que la pluja és una variable complicada. Vull dir, jo aquí posaria la mà, així com per la temperatura ja pot ser manes foc bastant segur, la pluja és més difícil. Però bé, quasi tots els models indiquen una baixada de les pluges. Però és que encara que no baixéssim, pensau que la pujada de temperatures, si la temperatura pluja, encara que la temperatura puja, encara que plogui el mateix, l'estrès hídric d'una planta augmenta, perquè necessita més aigua i aquesta aigua no la té. Per tant, sí que es ve que a Menorca, a qualsevol banda, encara que no hi hagi disminució de pluges, l'estrès hídric augmentarà significativament, però molt significativament, amb la qual aquest procés de desertització que vos deia és una variable bastant probable. Bé, nits càlides, bé, hi ha totes les gràfiques que vos deia. Anem a passar a la mà, de fet nosaltres fem feina a la mà, Si abans eren gràfiques d'AEMET que vos mostrava, si això són resultats nostres, la temperatura de la mà també sembla que pujaria entre 1,5 graus en el cas més optimista i fins a 3 en el cas més pessimista.
tampoc no vos vull explicar els detalls de totes aquestes gràfiques, és igual. Mapes per distints escenaris, perquè sempre hi ha llocs que s'escaufen més, llocs que s'escaufen més, i una cosa, bé, i una cosa important, per estacions, perquè el que vos deia, que la temperatura de la mama pugi 3 graus en l'hivern, bon, la majoria d'organismes no tindrien un excés de problemes. Però quan tu no mira per estacions, com a que pujarà en hivern, primavera, estiu i tardor, resulta que en l'estiu pujaràs aquest 3 graus. No és que pugin l'hivern i en l'estiu no, no. En l'estiu pujarà aquest 3 graus i fins i tot un poc més. Vull dir que se concentren un poc en l'estiu les pujades. I això és el que fa por. Perquè en l'estiu la màgia està calenta. I una pujada de 3 graus més, això sí que pot afectar segons quins ecosistemes, i bastant. I us posaré un exemple. La Posidònia. Tots sabeu que en parla molt, espècie fetent dels ecosistemes mediterranis, no? La Posidònia és una espècie que quan està per damunt de 28 graus una sèrie de dies, o una setmana o dues, pateix. Pateix vol dir que comença a haver-hi mortalitat de la Posidònia. Ara aquesta cosa passava, però passava una vegada cada, qui no sabeu molt bé, això són temperatura al llarg dels anys, no? Clar, qualque estiu, pum, hi ha una onada de calor i bé, hi ha mortalitat de Posidònia. Però clar, això passava cada 10 anys, cada 15. Moren Posidònies, se regeneren durant els 15 anys aquests, i bueno, tranquils, no passa res. Però clar, si ara la temperatura puja 3 graus, cap a finals de segle o durant aquest segle, és que resultarà que tots els estius, durant un o dos mesos, estarem per damunt de 28 graus. I això sí que és perillós. S'han fet models, ja no ho feien altres, ho fan els companys també biòlegs, de que si la cosa realment s'acompleix, a l'any 2060 se podria arribar a l'extinció funcional de la Posidònia. Vull dir, ja no funcionaria. I 2060 ja no és 2100, estem parlant de 40 anys, un poc més. I una extinció de la Posidònia a nivell d'ecosistemes, per exemple, això sí que és una cosa fotuda, perquè bona part de l'ecosistema mediterrani està basat en la Posidònia. Per tant, això és com un exemple de dir, bueno, les temperatures mitjanes que pugin té un efecte, però que pugin a cap pics, en conseqüència, a vegades és molt pitjor que la mitjana. Val? Un exemple de com els pics poden ser pitjors que la mitjana. Nivell de l'humà. Bueno, aquí tenim una incertesa molt gran, i és que els models que prediuen la fusió de gels no són prou bons encara, ja ho veus abans, hi ha molta incertesa. N'hi ha que prediuen que s'enfondrà una quantitat, n'hi ha que prediuen que s'enfondrà el doble. On ens movem entre aquests límits? A vegades que ara, a dia d'avui, no ho sabem. Per tant, jo vos duc aquí dues gràfiques, una considerant el límit inferior, que consideram de fusió de gels, i una que consideram el límit superior. Saber-me et s'afecta de la dilatació de l'aigua, la blava et s'afecta de la pressió atmosfèrica, i la blau cel et s'afecta del gel. Ho sumam tot i tindrem la negra, que és el nivell de la mà total. Insisteix que la diferència entre aquestes dues gràfiques és únicament la fusió de gels, que aquí han posat la frontera superior i aquí la frontera inferior. Per dir un ordre de magnitud, un mínim de 40 centímetres i un màxim de 80. De manera que el nivell de la mà sembla que nosaltres ens mouríem dintre d'aquest marge. Va? És molt a poc. A veure, de cara a Balears, ni 40 ni 80 centímetres són un tema de supervivència. Ni s'inundarà molt, per suposat, i Ciutadella tampoc. Val? 40 centímetres no ens inundaran. Hi ha països que sí, hi ha països que estan ben preocupats. Holanda està recreixent tots els seus dics de contenció a marxes forçades. Aquí no és el nostre cas. Però bueno, quin perill tindríem aquí en quant a nivell de la mà? Ja ho podeu imaginar, platges. I amb una economia que viu del turisme, una platja inundada és una platja inservible. Però què passarà amb les platges? Així que és aquest és un tema delicat perquè s'ha de mirar platja a platja, no totes responen igual. Una platja, per exemple, amb un sistema dunar viu, natural a darrere, el que farà normalment és que la platja retrocedeix, se reequilibra i seguirem tenint la platja un poc més enrere. No passa res. No passa res. Un poc més enrere, però seguirem tenint la platja. Una platja que darrere tingui un dic sòlid, un passeig marítim, qualsevol mur de formigó, aquesta platja no pot retrocedir. Per tant, el que fa és inundar-se, senzillament. Clar, a Menorca crec que per sort encara estem més,
dintre de la part de sistemes dunars més o manco vius i ben conservats. Però clar, si anem a Mallorca, nosaltres fem feina amb aquest tema també per platges de Mallorca, allà, si jo hi heu estat, platja de Palma, Arenal, parlant de platges molt grans, amb un mur de contenció darrere. Aquestes platges ho passaran malament. Ho estem mirant encara i s'ha de fer, com us deia, platja, platja. Ja tenim un projecte per fer-ho per tres estudis pilots concrets. Platja de Palma, Cala Millor i Son Bou aquí. Com a exemples d'una platja natural, o relativament natural, que és Son Bou. Relativament natural ja sé que hi ha hotels, però el sistema d'unar està més o manco bé. I després dues platges, o una platja, sobretot que és platja de Palma, amb un mur darrere. Ara veurem què passa, ho hem d'acabar de mirar, però a Catalunya ja s'ha fet gairebé per tota la costa i les conseqüències són aquestes. Vull dir, una platja com Barceloneta, tu li puges nivell de la mà i la platja no retrocedeix, senzillament per darrere, perquè darrere té frontera sòlida. Per tant, aquestes platges el que s'hi farien és quedar inundades. I home, això té un impacte, evidentment, no per la supervivència, o sí que té un impacte a les economies. Per tant, aquí és una de les variables que hi ha que mirar també, no? Què més? Crec que poca cosa més. Bé, onatge, acab ja. El tema d'onatge també l'han tractat, tampoc no vos vull anar en els detalls, no variaria molt l'onatge. Sembla que hi hauria una disminució de l'onatge molt lleugera i en hivern. Molt lleugera vull dir des 10%. Parlant senzillament més o més fluixos temporals de tramuntana. Cara. Però un 10%, vull dir que els canvis són petits, eh? En aquest sentit sembla que no hi hauria canvis massa grans. Ara bé, perquè vegeu un poc el que està passant ja. Nosaltres feim feina en Puertos de l'Estado, anant un poc en el tema d'impactes. Clar, encara que l'onatge no variï, si les zones venen damunt mig metre més d'aigua o damunt 80 centímetres més d'aigua, els dics de bric d'un port ja no serveixen. No serveixen, són molt més bons de sobrepassar. Encara que les zones siguin les mateixes, amb un nivell de la mà 70 o 60 o 50 centímetres més amunt, els dics s'han d'augmentar en la mateixa proporció si volen que facin la mateixa funció. Puertos de l'Estado ja ho està no fent, però planificant. I amb això vull anar a una qüestió que després en el debat pot sortir, i és, ja podeu imaginar quin és el cost, per exemple, de recréixer els dics de tots els ports de l'Estat. Vull dir, això és un tema d'adaptació. Sí, ens adaptem al canvi climàtic. Sí, però en quin cost? Un cost econòmic, evidentment, i un cost molt gran. I en canvi pot ser que el que són estratègies de mitigació que no adapten molts, que també ho haurem de fer perquè tant mateix ja no hi ha volta de fua, però sí intentar reduir emissions perquè els efectes no siguin tan importants, vos asseguro que hi ha molts d'estudis que demostren que el cost de mitigar, de no emetre tant, és molt inferior, que hi és, però és molt inferior en el cost d'adaptació posterior. Hi ha un informe, si qualcú vol mirar, es diu l'informe Stern, és un informe d'un economista anglès, sospitós de tot menys d'ecologista, que el que va avaluar és que costaria mitigar, emetre menys, que com dic té un cost, perquè vol dir potser afavorir renovables, vol dir, té tota una sèrie de costos, enfront dels costos que tindrà adaptat-se si no prenen mesures. Entre els dos costos hi ha un abisme. És molt més barat mitigar que adaptar-se després. Però això sembla que costa, perquè clar, això d'adaptar-se és a llarg termini i són coses que venen a llarg termini i la mitigació haurien de començar a fer coses ja. Això és la història. Bueno, deixem anar aquest tampoc. Si voleu, resumesc i acabo, perquè crec que ja m'estàs massa jo. Primera cosa que jo dic, crec que no l'hauria ni de dir, però encara l'he de dir, i és que a dia d'avui el tema que el canvi climàtic és un fet i que la causa són aquests gasos d'efecte hivernacle, a nivell científic ja no és un objecte de debat. Val? Jo vull assegurar que aquesta gent que encara dubta d'aquestes coses, en els congressos científics no venen. En els diaris molt bo de fer dir coses. Però en els congressos científics, que ja on se debat realment la ciència, no hi ha gent que conegui, perquè les evidències són molt grans i molt clars. Ja no és un objecte de debat. Segon lloc, que vos volia també que quedés clar, és que el canvi climàtic no estem parlant d'un futurible, estem parlant d'una realitat, evidentment, de que ja tenim canvi climàtic. I una altra cosa, és irreversible. Irreversible vol dir que encara que demà aturem d'emetre una sola molècula de diòxid de carboni, el que hem tirat ja hi és.
La pantalla ja l'han feta més grossa. Per tant, la podem fer encara més o com està? Però encara que demà deixen de metre, la pujada de temperatura hi serà i la pujada de nivell de la mar hi serà. Per tant, això imposa ja una estratègia d'adaptació, vulguem o no? Val? Perquè això ja ho tenim i no ho llevarem. Escala humana que posa aquí, què vull dir? Si no matéssim res més a partir de demà, és cert que el sistema climàtic arribaria a absorbir aquest diòxid de carboni, però no en un any ni en dos. Estem parlant del millor de 1.000 o 1.500 anys per tornar a l'estat anterior. Per tant, escala humana, escala nostra, és irreversible en aquest sentit. Això implica, com deia, mesures d'adaptació, tant si volen com no. No implica que no haguem de fer res, perquè aneu alerta, com que ja és irreversible, ja passant de tot i no fer res. No. El que nosaltres tenim encara a les mans és que la pujada sigui d'un grau, de dos o de quatre. I en aquest sentit és gran punt d'incidir. Perquè no és el mateix que pugi dos graus que en pugin quatre. Les conseqüències són totalment diferents. I aquí és allà on hi ha cap marge encara d'actuació. Bé, també dic que hi ha incerteses, ja vos he dit, com a científics, som els primers, vos assegur, que dubtam de les nostres prediccions. Si qualcú coneix bé els falls, les limitacions del que feien, vos assegur que som nosaltres. I per tant, no és una veritat absoluta, sempre hi ha que dubtar. Jo sé que hi ha un marge d'incertesa, jo sé que quan deien 4 graus poden ser 2, no ho crec, poden ser 3 o poden ser 5, això sí, però de que dubtar de que si deien 4 siguin 0, no ho dubtam. No és una veritat absoluta, sempre hi ha que... Bé, unes quantes dades a nivell de Balears, crec que ja vos ho he dit i no vull insistir, perquè no farò més llarg. Sí, tot això ja ho he dit. I... Va, no, prou. A nivell de causes i tal, és tot un altre capítol, i aquí tractaria d'analitzar jo millor en Florent tocarà aquest tema, de que ara que tenim el problema més o manco focalitzat, ara que sabem d'on prové que són les emissions, ara el que toca, si volem posar remei, òbviament, és veure d'on provenen aquestes emissions, quins sectors, quins països, quines regions, i a partir d'aquí posar mesures. No? Per això ja vos dic, jo aquí no ho tocaré, i ja supos que tenim aquest altre conferenciant en línia, jo cap aquí, crec que ja ho hauríem menjat. Gràcies.